feia alçada amb el sol i es fregava les galtes, com ara. Jo sentia una força nova en el meu pit, una impressió de plenitud. Quin món aquell tan diferent del col·legi. Jo estimava els meus estudis, els meus coneixements que permetien el plaer, la satisfacció d'explicar-me algunes coses de la marxa de la societat i de la vida. Però, ai, la natura. Recordo llavors, no sé per què, els anys en què feu estreta relació amb companys del sindicat anarquista, que m'explicaven enfervorits utòpiques doctrines de retorn de l'home a la vida natural en un món organitzat segons les teories del comunisme libertari. Era quasi una religió nova, panteística, religiosa i de pau, que em va corrompre durant uns anys negres d'estretors econòmiques i treball esclau i pagat. Després me'n vaig anar apartant per desenganys personals i per certs coneixements científics que em contradeien racionalment l'edifici dogmàtic que m'havia seduït. Però tanmateix, tot era fals. En el cor de l'home hi havia una enyorativa per una llibertat radical, una ànsia inextingible de retorn a un contacte més íntim amb la natura, a la simplicitat d'una vida primitiva que no podria resistir la complicació i el deliri del progrés inevitable, que jo també estimava, de les societats modernes. M'imaginava fent la vida del so David, però amb els meus coneixements adquirits a l'institut i a la universitat, res de l'altre món, tanmateix, que, ja ho dic, no m'explicaven clarament tampoc les coses més elementals i importants de l'existència. Cavar, llaurar, sembrar, collir, rebre cada dia, cada hora, el bes del vent i del sol, o de la boira, o la pluja, o la neu. Contemplar la màquina de les estacions que com una sinfonia eterna van fent els seus sonoríssimos, els seus tremolos, els seus fortes. Tot allà dalt, més pur, més autèntic, fins i tot l'amor. Adán i Eva en un paradís pagà, i també era una valoració excessivament idealista i per tant falsa, però ens seduïa. Arribàrem a la casa. Què has de fer ara, Toni? Portaré aigua de l'aljub de les jovades. És millor que la de la cisterna. Aigua de teulada al cap i a la fi. Almenys per a beure. Si vols estirar més les cames, sí. L'acompanya l'aljub.